A continuació, a les golfes. Porque vale. Tengo imágenes para vosotros. Oye, what? Sí, sí. Postura sexual preferida. Cuatro. ¡Ah! Bueno, estamos aquí con Marta, la de la productora. El programa que quieren que entres. ¿Tú crees que podrías mojar con Mariona a cambio de dinero? ¿Cómo voy a mojar con Mariona? Esto es show, que ahí no hay límites, que lo que queremos es salseo. No, sí, sí, pero... A ver, pásamelos un momento ahí. Heu posat o us han posat a les banyes, ho perdonaríeu? Creieu que les segones oportunitats reforcen una relació? Avui ho tractem a la taula golfa amb uns convidats que han aconseguit superar-ho. T'has posat o has posat alguna vegada els cuernos? Taula Golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes una setmana més a Les Golfes. Ja sabeu, el programa més esbojarrat, gamberro i reverent de les nits de Ràdio Ciutat de Tarragona, on una setmana més us convidem a formar part de la taula golfa. Avui, amb diversos convidats, saludem d'una banda a l'Adriana Aguado i la Mariona Ferrer de la 7a edició de La Isla de les Tentaciones. Molt bones, benvinguts, com esteu? Hola, hola. Molt bé, molt bé. Sí, ja una mica, no? Ja fa unes setmanetes que va acabar tot. Sí, sí, ja som una mica lliures. Lliures. Així que ja podem explicar coses. I a l'altre costat de la taula saludem a la Sara Vives, ballarina de Tarragona, que feia ja unes setmanes que no venies al programa. Què tal, com va? Bé, molt bé, tenia ganes de tornar. Sí, sí. I a la Sheila Micó, hola, hola. Hola, hola. Vinguda d'Àfrica. He venido de África, o sea, es que vengo flipadísima. Vengo, vamos, o sea, con mil ganas de volver y de contaros un montón de cosas. Has estado en muchas fieras. He estado con muchas fieras y pocas zorrillas. Mejor, mejor. No sé si tan fieras como los tentadores y las tentadoras del reality en el que han participado los nuestros convidados, que sou del territorio de Salou y Reus, ¿eh? Sí. Correcte. Si us sembla una mica per a la gent que no us conegui, que potser els hi hauran, i també sobretot per conèixer una mica més enllà del que s'ha vist sobre vosaltres, presenteu-vos una mica. Va, Adrià. Vinga, començo jo. Pues jo sóc l'Adrià, de tota la vida de Salou. Tinc 26 anys. I, bueno, abans d'entrar al món de la tele, treballava a l'oficina de PortAventura. Ah, muy bien. Sí. La mi vida és una muntanya russa. Vaja que sí, vaja que sí. Bueno, jo sóc la Mariona, tinc 23 anys, acabats de fer, i sóc de Reus, i pues, he estudiat comunicació audiovisual, i ja estic graduada. Bueno, mira, també con 23 anys aún t'ha dado tiempo para hacer cosas, sí, ¿eh? Sí, sí, i justo me gradué después de la isla, o sea, tiene mérito. Comunicació audiovisual, no? Sí, sí. Molt bé. Fem com sempre amb tots els convidats, fem un salt a la vostra infància i anirem veient algunes imatges. Venga. Vostres, perquè vale. Tengo imágenes para vosotros. Uy, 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 esta por frase, favor. Que miedo. No más. Oh. Veta, l'Adrià. Jope, que el bebé. De petits, què recordeu? Què volíeu ser de grans? Allí, futbolista. I jo cantant. Oh, que boni, quins ullets. Bueno, aquesta és l'època de Cani. Cani. No lo conocía ahí. Menos mal. Qué guapa. Ya te lo decía antes, ¿eh? Que, o sea, que eres súper guapa, eres súper natural. Mola mucho porque, o sea, lo que se acostumbra a ver ahí son cosas... Cosas, perdón. Oh. Perdón, perdón, perdón. Son personas muy producidas. Cosas es lo que se ponen. Total. ¿No? Cierto, cierto. Que ya os he dicho yo, si yo tuviera dineritos... Anem a conèixer una mica la vostra història. Mariona, tu ja has explicat obertament ser bisexual, que havies descobert sí. amb una millor amiga, no? Sí. Això abans de conèixer l'Adrián. Sí, doncs pues va ser més o menys als 16... Estava a quart de l'ESO i bueno, tenia una millor amiga i vam creuar els límits sense pensar-ho i ja està. Després vaig pensar, pues mira, soc bisexual. I punto. I he estat amb una noia sèriament 8 mesos, que és amiga meva, inclús. I pues ja està. Lo de més, nois, també. Tu has explorat aquests àmbits? No, jo de moment, de moment no. Vam començar, em feia moltes preguntes, tipus sí. de curiositat i tal, però sin más. Sí. A part, és amic de la meva ex. I sí, de fet, compartim nom d'ex. Ah, madre. Sí, sí, sí. I això ha fet que tingueu alguna fantasia de... No. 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 No, no, no. De moment no. I després us vau conèixer, no? Expliqueu-nos una mica com va ser. No sé si és que anàveu a la mateixa classe o... No, no, no. No. Ens vam conèixer a l'agència de models de... Bueno, escola / agència de models de Reus, Magda Simó.
I bueno, eren com unes classes, era com un extraescolar. Anàvem un cop a la setmana i ens coneixíem d'allí. I ens coneixem, de fet, ens coneixem des de fa 7 anys, probablement. Sí. Però vam començar fa quasi 5, estar junts. Sí, jo quan la vaig veure vaig dir, bueno, que mona, que xica més guapa, no? La niña de porcelana, tal, qual, però no em vaig fixar en ella com per res més. No, jo tampoc, jo tenia parella en aquell moment, o sea, va ser com un estiu random que vam dir, ai, quedem per parlar, per conèixer-nos millor, i ja està, des de llavors. Sí. Fíjate, pero es que entonces lleváis, o sea, pero desde que han sido adultos, ¿no? O sea, juntos. Yo desde los 18 y él desde los 22. 21, 22, sí. Madre mía. Ay. Bueno, habéis hecho bien, ¿eh? En ir a la Isla de las Tentaciones, porque no puede ser que os quedarais ahí solo con lo que habíais conocido, ¿eh? También te lo digo. Y ya vos, ¿qué os va a declarar aquí o cómo va o van a surgir? Mira, nosotros no volíem etiquetas, desde el començament vam dir... Exacto. No, ningú s'ha declarat. Exacte, i pues mira, hasta aquí. A més, jo, a mi em feia molta por perquè començava la uni i era com, vale, justament començo ara, són 4 anys que estarem començant una relació i serà complicat, però bueno, al final, mira, cap endavant. Molt bé. Com arriba la Isla de les Tentacions a les vostres vides? A la part que no es coneix, no sé si us presenteu vosaltres, us criden ells... Com és? Et busquen ells. Contacten, bueno, primerament van contactar amb mi per xarxes socials i... li van fer copi i pega el mateix missatge a ella. Sí, per Instagram. Sí, per Instagram, primer de tot. Jo vaig contestar i per la tarda em van dir, bueno, et faré un truc i ha d'estar la teva parella tal, per explicar-te cosita secreta. Lo més graciós és que era el dia abans de, dels Sants Innocents. Ah. I jo pensava que era una broma. Em van dir, la Isla de les Tentaciones, jo què? Mentida, no m'ho crec. Sí, sí. O sea, no. Eso es como nuestro mister, Adri. Sí. Sí, perquè tenim un col·laborador que és Mister Tarragona del 2023, ah, que sí? Va presentar una de les edicions i el van portar en el reality de la versió de Netflix. Ostres, de Amor, Confianza. Amor, no? Confianza. Sí. Bueno, van fer el càsting. Justament, Amor, sí? Confianza. Amor, Confianza. Ah, sí, van fer el càsting. Sí, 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 és veritat. Adri, qué revisemos mal. El buzón de leídos, no vaya a ser que tengamos alguna propuesta, però, ja, ¿eh? Suposo que deu ser perquè són gent que treballa amb la imatge, que teniu ja un cert número de seguidors. No, com... t'obren per Instagram, ells no saben realment què fas. Ells t'obren per Instagram perquè diuen la imatge ja la tienes, és a dir... Però teníeu molts seguidors o no? No, no. No? No. Bueno, ah, o sea, que hi ha gent que no t'ha escrit. Ara sí, anirem cap allà. Vigileu el dia. Sí, sí. Aniríeu vosaltres o no? Jo a la Isla de las Tentaciones no, però a un gran hermano lo mismo iría ella a repartir zapatillas como vamos. Total. Pero me tendrían que dejar entrar un perro. Un perro. Home, almenys, sí, por favor. Però es poden trucar també com a tentadores, eh? Ay, no. Escúchame, no me pongo yo en bañador. El momento este de pasarela, hola, no. Eso es un poco, sí, total, cringe un poquito, eh? Da vergüencita. Yo ya estoy en la fase que voy a comprarme un bañador y siempre miro la etiqueta esa que sea que te mete así como la cintura para adentro, el culo así para afuera y hace algo así. Bueno, y es la 7ª edició en la que vau participar, per tant, havíeu vist les anteriors, no? Suposo que no sabíeu de què anava o què? Realment, jo només he vist 3. I l'última me la vaig mirar... Bueno, sí, 3. Jo m'havia vist clips de TikTok i sencera només m'havia vist una. Sí. I llavors us arriba la proposta i com la consensueu o com ho decidiu? Com que el procés de càsting és tan llarg, al principi dius, bé, no m'agafaran. Clar, tu penses 47 milions d'espanyols, no et cridaran, però va sort. A més, era desembre i fins a l'abril no ens van dir que sí. O sigui que van passar mesos. I ho vau comentar, ho vau consensuar també amb la família, amb els amics i tal, o no? Sí. Què us deien? Que no? No, no deien res. Deien, ah, bueno, tal. Com que tampoc sabien si ens agafarien, pensaven, que locura. Vaya. Bueno, bueno. L'últim moment... Jo crec que ningú es creia que entraríem. Ni nosaltres. Ni nosaltres mateixos. Hombre, jo és que os veo así al natural, ¿sabes? Y el perfil, o sea, es... No sé, es como muy diferente de lo que uno está acostumbrado a ver, porque... Yo que he vivido en Madrid y me he movido por ahí, no voy a decir dónde, ¿sabes? No. Pero yo lo he visto, no tenéis nada que ver, ¿sabes? O sea... Por esto a mí me extrañaba a mí. Nos lo dicen mucho eso. ¡Hombre! Y que bueno, al final entramos como pareja de repuesto, pero que pasamos por el proceso de casting igual que todos los demás. Sí. Fue exactamente lo mismo. Vau entrar a suplir una parella que no va durar ni 24 hores. ¡Ah, no! Heavy aquella parella. Bueno, per tant, us ho dirien d'ella per allà, no? Vam suplir a l'Andrea i a l'Àlvaro que van durar uns 3-4 dies. Ah, vale. Però sí, ens ho van dir d'allà per allà. O sigui, va ser un dimecres i ens van dir com ho teniu per volar demà passat? Demà. Així? Demà, el dia següent. Un dia per l'altre. Oye, ¿y si no hubierais estado juntos porque os hubierais discutido, hubierais fingido que...? Bueno, pero una discusión creo que no se deja una relación, ¿no? Tendría que ser algo fuerte. No, pero es igual, pero eso que dices, hostia, que me han llamado a mí también, ¿sabes? Y estabais después de... Yo creo que más de uno lo habrá hecho. Sí, hombre, claro. Seguramente. Claro, yo truquen a algú que no té parella i va amb algun amic i fingeixi que en són parella i ho tenen més fàcil, ¿no? Després per a... Això jo no ho sé, perquè has estat tants mesos...
reforçant una mentida que no... Perquè a part el procés de càsting és molt llarg. Perquè en el càsting que consisteix, us fan preguntes... Sí, hi ha formularis molt extensos per conèixer-vos a fons, després hi ha una videotrucada, bueno, de tot. I inclús el càsting presencial a Madrid. ¿Y os hacen rollo preguntas de cultura en esos formularios? No, es todo psicológico. Es todo psicológico, vale, no, porque claro, según cómo sabes a ver qué preguntas hacen. A ver, que, si es muy como, por ejemplo, tonto, aquí una pregunta, venga. En plan... ¿Te cae bien tu suegra? Sí. Ah, ya buscando un poco la cosa. Ya. Esa me quedé, ¿what? Sí. Bueno, coses... S'ha de dir que sí. Clar, hombre, claro, després de moltes altres edicions que normalment les parelles acaben fetes un quadro, no? Sí. És una mica arriscat anar a un programa així. Vosaltres, molt. Plan... Sí, però, no sé, veníem amb la idea de mostrar el nostre amor i no tens dubtes quan entres. Clar. Però després ja surts i dius, què és esto, què és? Que cookies, madre mía. Ay, mono, sí. Anem a veure un vídeo de rapàs. No. Ja sé que li costa molt. A veure, resum. Però una cosa. A veure si... Vamos a ver cómo han chichado o algo así después los tenemos aquí al lado. No, eso no ha pasado, ¿no? A veure, tenemos imágenes para vosotros. Tenemos imágenes, sí. Sí. Qué vergüenza. Besitos y eso sí, pero chicos, por favor, ¿eh? No. Ay, la alarma. Aquí diguem, per fer una mica de resum, no? Que vau passar el límit del beso, no? Primer. Sí. Tu, en el teu cas, Adriana, et vas arrepentir en seguida. Sí. I et van posar unes imatges que semblava com que ella havia caigut, no, en la tentació i no era així. Però si no parecéis vosotros. Bueno, él se ha tallado el cabello. No, pero es igual. Veo como un fuego, obviamente. A mí no ha sido con fácil. Por favor, pero si parece mucho más mayor ahí. Total. Ay, la mara que la va a parir. El frame. ¿Veus? Aquí es va a pensar lo que no era. No. Y ahora nos vas a decir, pues me rienda suelta. Rienda suelta. Sí. I llavors què? Va ser per venjança o en plan què? Uf, duro, això. No. Ara riem, però ja fa un any. Sí. Llavors, hombre, les coses... Bueno, no sé si diferents. Va ser venjança, però va ser un caos, simplement. I... Clar, tu pensaves que ella ho havia fet, doncs sí. Pues vas dir, pues jo també. Sí, en cert sí, va dir jo també, però passant més límits. Clar. O sea, teòricament, el que jo vaig fer que no vaig fer, no se sap què passa. Clar. Jo sempre he pensat que la millor manera d'evitar la tentació seria potser escollir el que menys t'agrada, no? Sí, no sé si això es permet però o ja... en tot moment et diuen que siguis real, ja. Clar. Que realment et tentis de veritat, potser hi ha gent que ho fa, no t'ho negaré perquè segurament hi ha gent que ho fa, però és que si no, no tindria sentit i a part t'avorreixes que flipes. Clar. I se't nota la cara al final. O sigui, imagina't un plano així i supercerca del tentador i el tentador superfeo i no te gusta i... no. I els tentadors, jo imagino que deuen portar-se una comissió si aconsegueixen que caigui la persona. No, és cert. No. Almenys que nosaltres sapiguem, no és cert. Bueno, jo m'imagino que ells van a fer el seu paper. Vull dir que si ells realment diuen que s'estan enamorant, potser és mentira. Si al final mojan, és que se llevan, però no... Pot ser que sigui mentida, però potser és més per buscar tele que no per... Però vaja, que no cobren més, eh? No. T'imagines que cobren per... Potser li posarien més ganes, també t'ho dic. Claro, hombre. Hombre, jo crec que ens deuen apretar, perquè si ells van a fer el seu paper tenen que aconseguir el propòsit. Clar, han de tentar, clar. Quant temps dura l'estada d'allà? A veure. Quasi un mes. Sí, nosaltres vam estar uns 25 dies, que jo recordi. Ui, pues me parece poco. Sí, totalment. Sembla més, no? Claro. Amb el que s'allarga el programa. Claro, en poco tiempo pasan un montón de cosas. Sí, sí. Pues claro que sí. Per nosaltres dos dies és una setmana. Allí. O sigui, dos dies d'allí és una setmana de l'espectador. I les hogueres eren més o menys cada tres dies, quatre dies, com mucho. I els temps morts què fan? El dinar, el menjar, el feu vosaltres? No, és catering. Hi ha molta gent que es queixa, però jo no em queixava gens. Vull dir, nosaltres mengem molt bé, no tenim cap problema. I sí que es queixava molt del cafè, però bueno, a mi me la suma. Café malucho ese, no? Aguachirri. Aguachirri, bueno, i tu que te gusta el matcha, amigo. Hubo gente que se trajo jamón. Sí. ¿En la maleta? No lo vio en ningún momento, o sea, jamón, adiós. ¿Sí? Sí, no lo van a ver, no. Madre mía. ¿Y las festas qué? Son muy descontroladas, mucho alcohol, mucha música, mucha tentación. Bueno, bebida. Hay bebida. Hay bebida. Home,
tú estás contentillo con musiquita y te regalan el oído y ¿quién no cae, no? Bueno, bueno, se tiene que decir que la música estaba floja porque si no no se escucha el micro. Claro. Entonces eso después como... la suben cuando se ve. O sea, eso me recuerda a algo cuando a mí me hacen bailar por aquí. ¿Qué? Eso, a eso a mí me recuerda algo. ¿Y en aquel reality y eso que aquí no tenemos alcohol. Aquí ves, nos hace falta alcohol. Pues imagínate, ¿vale? Ya si no, madre mía. Sí, ya en cámaras fijas. Apuntem. Y... patrocinador de alcohol. Claro. Pues las cámaras están a las palmeras, a, no sé, a las turretas, no pero veieu, no. Doncs, no. Sí que es veuen, sí, sí que es veuen, sí, perquè estan tot el rato movent-se, jo que sé, potser estàs parlant amb algú i de sobte la càmera... Sí, o la de la habitació. Una iguana, sí, la amb el cap. La de l'habitació era... Jo et donava por, perquè de vegades notaves com el... Te n'anaves a rentar les dents i de sobte... I és com, què? I us costava molt els primers dies? Us sentíeu intimidats, observats? Sí, para sentir intimidada y observada, pero ¿tú has visto eso? Pero eso llegó un poco más tarde. Los primeros días, pero sí, los primeros días, si al segundo día pasa algo así... No, no, el segundo no, pero... Bueno, en aquell moment te está viendo tu familia. Madre mía, ¿no paso yo 24 horas separada de mi marido, que se va a Madrid a trabajar y ya estoy llorando, Kimi, ¿cuándo vuelve? No sé qué, me lo llevan al hotel al lado con otra churra y tal, yo me corto la cabeza. Madre mía. Anem amb la pregunta de la nit, si us han posat els cuernos, si els heu posat. Abans de tot, anem amb les respostes que hem recollit amb la nostra rèplica de Ricard Checa. De fet, amb una nova tanda de preguntes golfes, en aquest cas doncs, amb els clients del Gordo Dos Restaurant, el nostre nou patrocinador, que trobareu al carrer del Sofre 3, al polígon Riucla. T'has posat o has posat alguna vegada els cuernos? Bé, pensa que jo estic casat i amb una llarga història. Vull dir, dir-te això... No, no es la cuente. Equivale probablement que m'hagi d'enfrontar... Ves a saber amb què m'hauré d'enfrontar, però sí. Ah, sí! Ah, i acaba dient que sí. No. Uy, qué mentiroso. Falso. Falso. Mentiroso. Falso. Me los han puesto. Uy, tiene que... ¿Lo has pillado tú o qué? Sí, se pilla antes a un mentiroso que a un cojo. Pobre, pues tú tardaste, ¿eh? Tú te fuiste con el cojo. No sé. No lo sé. Però tu ho has escoltat, això sí que no. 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 Que ho sàpiguis tu, eh? Sí, sí, que sàpiga jo, no. Vale. Però bueno, estic segur que no, també, eh? Sí, les dues coses. Ui. Com et vas enterar, això? Bueno, m'ho va dir la germana de la meva parella. Oh. Sí, sí, sí. I se fue con ella después. Els he ficat. I es van enterar o no? Es van enterar. Amb la persona que li vaig ficar els cuernos va anar i ho va xerrar. Ui, m'han posat, bueno, m'han posat. Sí? I et vas enterar o com va ser? Bueno, em vaig enterar al cap de l'any, quan ja ho havíem deixat fer ja un any, però bueno. Sí, la veritat és que sí. I què, te'ls han posat o tu els has posat? No, ell me la va ficar ell a mi. I com et vas enterar? Home, m'ho va dir tothom. Ai, pobret. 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 Encara ho porta. Crec que no. No. I tu posar-los? Tampoc. S'ho ha pensat, eh? Vaja, has fet coses amb això, però no, posar-los no. No. Ah, si me'ls han posat, home, confio que no. Vol que et digui, jo no els he posat. Marieta, li has ficat o no li has ficat? I suposo que tampoc. Pobre. Clar, perquè què es considera cuernos? On estarien els límits? Un petó, anar a dormir junts? Vosaltres ja ho consideraríeu... Jo crec que depèn de la persona, totalment. Depèn de la parella. Ho has de tenir parlat, també, perquè si no, no té sentit. Potser un faria una cosa, l'altre una altra. Ah, no, això no ho havíem parlat. I per mi no són cuernos, i per tu sí. De fet, en el programa, per fer sonar la sirena, us demanen els límits que teniu cadascú, no? Sí, el que passa és que aquest any va ser una mica diferent. Quan vam arribar ja estaven establerts. O sigui, tampoc ens ho vam poder decidir gaire. Eren límits generals per tothom, no era individual. I cadascú tenia un color, no? Em sona. No, aquest any era... El color definia un límit. Sí, era el verd si parles malament de la parella, el taronja, o toqueteo, o alguna cosa així, o barrer, o alguna cosa així. Almenys sabíeu de què anava, no? Sí, però cada cas era diferent. Joder. Sí. Que lío, un màster, eh? Un màster per entrar, eh? A la nostra sonava molt la seva, perquè, clar, van posar el límit diferent, entonces, bueno... O sigui, l'alarma l'havíeu de tindre ja... Sí, jo ja passava. Un dia va sonar l'alarma i em vaig seguir dormint. Vaig fer així i vaig dir, bueno... En quin límit faríeu vosaltres que sonés l'alarma? En el moment en què sona el WhatsApp. Tòxic, tòxic. Però broma, no. No, és que jo no soy sufridora, no soy sufridora en ese sentido, porque de verdad que mi Kimichu es como muy... Es muy inocente, ¿sabes? ¿Sabes?
Y de verdad, y llevamos ya unos cuantos años, es muy inocentón. Entonces yo no soy una persona sufridora de eso, no lo soy. Así que no, no, no sé. Pero el límite, vamos, el límite es en el momento en el que se me falta el respeto, no sé, no sé cómo explicarlo. No es una cuestión física, ¿sabes? Ya. Es una cuestión de falta de respeto, ¿sabes? Pero que yo, mi pareja puede estar viendo a otra persona que, y me puede decir, mira qué tipa, qué claro, tipa más eso. Guapa, tal, no sé qué, ¿sabes? Y a mí eso no me va a molestar cuernos. Jamás. Totalmente. ¿Sabes? O puede haber tenido un momento de complicidad con una persona y ves que él se queda así como rojo porque, hostia, porque le ha llamado la atención a esa persona. Pero eso tampoco me va a enfadar, ¿no? O sea, todos somos humanos y estamos vivos. Pero... Y tenemos ojos. Y tenemos ojos, ¿no? Total. Claro. ¿Y tú, Sara? Para, a veure, si és el que comenta, no? Del tema de si tu ja veus una complicitat, però aquella complicitat, aquesta complicitat ja va a més, que tu ja ves que queden i ja ves que eso va tirando, ahí ja me molestaria. Hombre, que queden, queden va ser que no. Si no. Queden ja... No, hombre, si queden amigos, ja. Tot el que vulguis, però cada... Si queden, ja que se quede ja, Ja se quede, que se quede, sí. Claro. Escúchame, a mí el año pasado... No, el año pasado no, mentira, Sega. Hace como 2 años me pasó que yo estaba con el coche de los perros, que olía fatal, ¿vale? Y yo estaba ahí aparcada en doble fila en la Rambla y había un coche súper chulo con un tipejo, todo bien trajeadito, tal, no sé qué, ¿sabes? Y el tipo se baja del coche y se viene a mi ventanilla. Yo bajo la ventanilla así un poquito porque pasaba una vergüenza de lo mal que olía el coche y lo mal que olía yo, ¿sabes? Y baja la ventanilla y yo, hola, y como iba con todas las pegatinas de lo de Revolución Pata, me pensaba que me iba a hacer una pregunta referente a la asociación. Y me dice, hola, no sé qué, y yo, hola, y me dice... ¿Qué es esto de Revolución Pata? Y digo, ah, no, porque, bueno, yo cuido perros, bla, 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 tal, no sé qué, le cuento y me dice, ah, qué interesante, tal. Y ya vi que el tío estaba como ligando conmigo, ¿sabes? Porque no y se yo fue. Me quedé flipadísima, pero flipadísima. Yo me quedé así y me dice, oye, como que si me apetecería tomar algo con él, tal, no sé qué. Y entonces le sonreí y le dije, mira, te lo voy a decir... O sea, estoy encantada de que te hayas acercado y tal, y me sorprende. Digo, pero tengo un marido, 2 peques y 7 perros. Hostia. ¿Sabes? En plan de... Y el tío se quedó, se sonrió y todo fue como muy amable y tal. Y cuando llego a casa... ¡Qué ligado! No, claro. Llego a casa y mi marido me acostumbra a decir, ¡qué mal hueles, Sheila, tía! ¡Qué mal hueles! Porque hasta que no me ducho después de toda la jornada y tal, ¡qué mal hueles! Y le digo, ¿cómo huelo? Y me dice, pues mal. Digo, pues que sepas que he ligado, ¿sabes? Se lo conté y se moría de la risa. Claro, hombre. ¿Pero tú eres consciente cuando ligan contigo? Hombre, tía. Sí. Yo conozco a gente que no. ¿Yo? Bueno, se enteran, no se enteran. Mi marido no, mi marido yo tampoco. No se entera. Por no eso entera. Quería, digo, a ver si hay alguien, pero veo que... No, mi marido no se entera, no se entera. Vosaltres al final vau caure en la tentació. Anem a veure com va acabar la vostra hoguera final. Uf, venga. La hoguera final. A ver. Lo más duro. Y aquí mismo tampoco. O sea, no estoy sintiendo nada ahora mismo. No. Y creo que tú tampoco. Creo que me he equivocado. Me he dejado llevar por las imágenes. Amor, me ha explotado la cabeza aquí, ¿sabes? Y te lo juro, he llorado lo que no está escrito. Amor, lo siento todo, te lo juro. Amor, amor, por favor, créeme. Y me cospisteis juntos, ¿eh? Créeme, te lo prometo. ¿Por qué has hecho eso, tío? Amor. Me lo has cargado todo. No. Que sí. Amor, por favor, déjame demostrártelo. ¿Qué dices? Por favor. ¿Pero qué dices? Te lo juro que me queda mucho amor por darte. Madre, por Dios, eso sí que no. ¿Y cómo me planteo yo perdonarte una infidelidad sexual que yo pensaba que había pasado, amor? ¿Cómo quieres abandonar la isla de las tentaciones? Con Mariona. Sola. ¡Uy, Mariona! Yo me quiero ir sola. En aquell moment preneu una decisió. Al poc, al cap d'una mica, et vas arrepentir o estaves molt segura? No, nosaltres ja havíem parlat que després, al sortir, passés el que passés, havíem de mantenir una conversa normal, com adults, fora de càmeres, no sé què, no sé quantos, però jo realment ho havia deixat amb ell. Perquè en aquell moment, o sigui, és que em tocava i em feia fàstic. Perquè en aquell moment us separen, no us deixen que estigueu junts? O com, exacte, com ens anem, doncs, sí, els que han acabat junts se'n van a la villa junts i els que han acabat separats se'n van amb algun solter o alguna soltera. La gent que ha quedat sola. Bàsicament. Però l'avió... A l'avió ens vam veure, sí. No estàvem al mateix asiento, però, bueno, no, però vam poder fer el que vam... Vam parlar. Vam parlar una hora. I tu quedes destrossadíssim. Sí, jo no em creia el que m'estava passant, o sigui...
Jo dissociava molt, també. Jo també, és que me miro i sembla un altre Adri. Sí, no? Juro. Després va haver el reencuentro, que vau explicar que havíeu estat 4 mesos junts convivint, també per tema de feina, no? Vam viure a Holanda. Sí. Ah, mira. Vam pensar, mira, va, escapem d'aquí un temps, esperem que comenci la missió, perquè ja... Perquè aquest és un altre, fins que no surten les imatges, teniu que estar callats, no podeu dir res, no? No podem dir res, sí que podem sortir al carrer, perquè a veure, que has de fer vida normal, la gent no et coneix encara. Però vam dir, va, els últims mesos anem a Holanda i escapem una mica. Però quan el programa està en marxa, sí que us poden reconèixer pel carrer, si us veuen junts. Sí, però no podem anar junts. No podem anar junts. Pujolent. De fet, jo quan vaig convidar l'Adrià no sabia encara si estàveu junts. Per això després també la vam convidar a ella. En aquell reencuentro explicàveu que estàveu junts, que al final us havíeu donat una oportunitat, però que tu tenies algunes dubtes, sí, no? Sí, jo tenia dubtes. Que l'amor havia evolucionat, dèieu. No sé si en aquest sentit l'amor té fetge de caducitat o... Bueno, més que caducitat, jo crec que havíem de reconstruir. Havíem d'aprendre i desaprendre moltes coses. I estàvem en aquest procés. El que passa que a mi, en aquell moment que dic jo que tenia dubtes, és perquè, bueno, ja ho vaig comentar al programa, que... Bueno, estàvem a teràpia. Anem a teràpia de parella junts. Sí, encara n'hi anem. I anar a teràpia de parella és com treure el cajón de la mierda. I llavors, altibajos, depenent del mes, de la setmana, del dia i de l'hora. Clar. I ell també, amb la missió, que es posa molt nerviós, i amb la tele, amb no sé què, no sé quantos, just tornar d'Holanda, que portàvem 4 mesos vivint sols a un altre país, arribes a casa de tons pares, ens tornem a separar, tot et dona la volta i se't gira tot. I al final va començar, és que no sé, és que tal, és que qual, i es va ficar tonto, literalment. Sí, no... Es va ficar tonto. Sí. Sí, i jo tipo, Adri, és que ho deixem, ja està, vull dir, no sé. Sí, jo no em creia que no mereixia una oportunitat de part seva, ni tampoc m'havia acabat de perdonar del tot jo a mi mateix, i bueno... Bueno, que no estava bé, llavors si no estàs bé tampoc pots estar bé en una relació. És el que us anava a comentar, que esteu fent teràpia, això és important, no? Quan algú necessita ajuda, doncs en aquest sentit una treball en parella en conjunt. Inclús quan no ha passat res, jo crec que va molt bé. Sempre ho dic. Tipo, si vols viure amb la teva parella i començar un futur, va bé, perquè potser vius 2 anys amb la teva parella i després te dones compte de que no. I a vegades la teràpia de parella també és per adonar-te compte de que ho has de deixar. Madre mía, yo no soy una experta en el programa, pero sois como los marcianitos del programa, porque es que sois como súper maduros para los jóvenes que sois, ¿sabes? O sea, es muy guay, de verdad. Sí, sí. ¿A qué sí? Son los marcianitos de las. Sí, ¿os sentiu molt diferents a la resta de parelles o qué? Bueno, almenys és el que ens diuen, vull dir, no és el primer cop que ens ho diuen. Claro que sí, súper molones. Aleatorios. Perquè en quin punt esteu ara vosaltres? Ara mateix jo entraré a un programa nou, però abans d'això estàvem buscant pis, o sigui que estem molt bé i pues, intentant començar un futur. Perquè així com altres que se li sube un poc la fama a la cabeza, bolos, discoteques i tot això, vosaltres què? De moment no hem fet cap bolo, no seguim descartem les amistats allò, de sempre, parella. Fem els mateixos plans de moment, sí. Simplement que et reconeixen una mica més pel carrer, però... Sí, et reconeix la gent. Quins pros i quins contres té haver participat en el programa? Els pros, si has caigut bé, que la gent et diu, reina, eres la mejor. Els contres, si has caigut malament, et diuen de tot, però al cap de 2 mesos, com un pro, al cap de 2 mesos la gent no se'n recorda. I si al final has acabat amb mi, pues, ai, que mono sois al final, si mostres a redes. O sea, tu caíste mal. Muy mal. El que peor. ¿En serio? El que peor. Sí, sí. És que depèn de com t'hagin. I us heu trobat això pel carrer? I també depèn de com t'hagin mostrat. No, pel carrer no he notat cap... No, per xarxes. Sí. Sí. Darrere d'una pantalla és molt més fàcil tirar hate. Però sobretot en l'emissió, quan ara s'ha acabat el programa, la gent ja no se'n recorda. Només em diuen, cuernuda, cuernuda, i jo tipo, bueno, jo també li he ficat, saps? No sé. És com, és que m'és igual, saps? Per mi ha passat un any. I a nivell familiar ha afectat les relacions amb les famílies o què? Entre les nostres famílies no. Però els nostres pares m'han passat malament també. I jo, en el meu cas, mon germà, de la meva família és el que pitjor ho ha passat. Ah, sí? Sí, perquè té 18 anys i està segon de batxillerat. I clar, el dia següent de missió, els criajos... Tu hermano, tu hermano. Tu hermano, que guarro, tal. Comentaris que ell no havia de sentir en aquell moment. Estan fent classe, doncs... I això li afectava. Clar. Vinga, anem amb un joc de parella, a veure quin grau de coincidència teniu l'un amb l'altre. Això m'agrada. Vinga. Vale, va. Escriviu així que no us veieu un l'altre i després direu a la vegada a veure si coincideix, vale? Vinga, comencem. Primer, el plat preferit de la Mariona. Vale. El poso jo també, sí, clar. Hombre, esto es fácil, según quien cocine. Va,
Vale, el girem a la vegada, eh? Quan el tingueu. Vale. Vinga, ja. On ho ensenyem? Aquí? Aquí. A ver, puede ser, puede ser... No, puede ser... Yo he pensado, qué bien escribe, cómo se sabe esa palabra. Y no, es que sabía equivocada de palabra. Era gnocchi, no gnocchi. Bueno, en català està... En català ho he escrit bé, no sé, és que volia escriure en italià i dic, no me'n recordo. Vinga, va, la donem per bona, no? Vinga, la vamos a dar por buena. Va, ara el plat preferit de l'Adrián. Espera, espera, espera. Vale. Que és esquerrà, eh, l'Adrián? Sí. Sí. A ver. Tinguem. Vale, escrivint ràpid. Oh, ho ha fet, sí, l'ha clavat ella. Patates a lo pobre con huevos fritos. Molt bé. Vamos. Molt bé. Vinga, anem amb una altra. Postura sexual preferida de la Mariona. Ai, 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 ai. Hòstia. Mira, y me mira el Adri. ¿Sabes? A gira y me ha mirado. Lo he visto ahí en pantalla. Que me ha mirado. Si te nom, no me lo sé. O sea, he estado... ¿Ah, no deu dibuixar? Hòstia, com ho posa? He estado en África y los monitos iban haciendo sexo ahí en cada esquina. Y no me da ningún repelús. Pero veo a estos dos chiquillos ahí, que los tengo aquí al lado y me da como cosa. Claro. No sé escriure-ho. I en canvi, los monillos están todo el día ahí. Jo ho descric. Ho escriu l'Adri i jo ho dic abans que ho ensenyi. Vale. Perquè no sé com dir-ho. Dibújalo. Me va a salir muy raro, ¿eh? Que no. A ver. A lo dibujo yo también. Madre mía, si os tengo que hacer un dibujo, hay más apañados. Un cuadro. ¿Qué vas a ver? Bueno, no sé por qué están levitando. Este chiquillo tiene poderes. Este chiquillo tiene poderes. O la tiene muy larga. Es la misma, es la misma. La perspectiva es súper diferente. Vale, a ver, explícame. Ella de bajo, ¿no? Ella baix, pero... Senzill. Boca baix. No el misionero. El misionero al revés. Ho podíem dir així, el misionero al revés. Jo és que no em sé els noms, aquestes coses. Un dia et faré dibuixar, tu. Ara no ho sé. Vinga, ara la de l'Adrián. Que no ho sé, eh? No en tinc ni idea, perquè li agraden totes. Va... Ay, que lloro y todo de la risa. Es que no sé. Bueno. No sé. Digues una, digues una. Encertaràs perquè se li agraden totes, no? A 4. Ah! A la Xella li ha agradat la forma de ficar-ho, no? A 4. Els tempos, els tempos. Hem d'anar ràpid, no? Molt bé, va, les últimes. Una mania de la Mariona. Le voy a mandar un mensaje a mi marido que si no... A 4, no? Esta noche, a 4. Una mania. Le voy a poner una luna, una y un 4. Ay, lo voy a hacer. A ver, tocar-te el colze. Hòstia, tio, és veritat. Bueno, repelús les tovalloles. Però és que això no és una mania, és que em fa repelús. Les tovalloles em fan repelús. I jo a l'estiu em toco molt el colze, no sé per què. Vale. Sí. Vale. I ara la mania de l'Adrià. Mania. Mania és un costum, eh? Sí, de costum, no del plan de repelús, com has fet abans. Un costum que té. O sigui, per exemple, aixecar al matí sempre no sé què. Ah, jo el tinc. I les manies teniu altres? Ay, a ver, espera. Guau, yo tengo tantas manías. Yo soy súper maniática. Súper maniática. Ay. Jo, per exemple, quan tenim competicions o carnaval o cosa així, he de sortir sempre de casa amb el peu dret abans de pujar a l'escenari amb el peu dret. Soc una mica així supersticiosa. Vale. Sí. Vale. La mania de l'Adri és aquesta. Ah. 3 cops al dia fer caca. Sí, controlades. És muy sano. Estem coincidint en tot, però perquè és que... Molt bé, un aplaudiment. Claro, és que bonic d'amor, no. És que conviven. Per cert, què us vau regalar per Sant Jordi, que és aquesta setmana? Tenim aquí la Rosa. Doncs em va regalar un ram de flors, bueno, de roses, blanques, perquè a mi m'agraden blanques. I jo res, perquè té 3 llibres i no se'ls ha acabat. Mentirosa, perquè saps què passa? Que... No, volia un i no el vam trobar. Sí. Estaba muy ple. No te preocupes, leer está sobrevalorado. Es que solo leo
libros de autoayuda y estas cosas. Uh-huh. Y alguno que le leo a yo por la noche. Él me lee a mí. Qué porque a ella no le gusta, entonces yo soy su audiolibro. Sí. De fet, podeu recuperar a la nostra web a www.lacetgena.cat per les golfes el reportatge que vam fer de Sant Jordi aquesta setmana. I la setmana que ve arranca un nou programa, com deies, no? Los vecinos de al lado, de la casa del lado. Sí, mira, justament pues, comencem el dilluns i no sabem ben bé del que tracta, però són dos pisos que estan separats per un cristal i és de convivència. I farem proves, farem coses, hi haurà dos gales, una d'eliminació i una de... D'immunitat. Però no sé res més, no ens han explicat res més. I quanta gent entreu? De moment som l'Andrea, l'Alba, l'Àlex i jo, però no sabem qui viurem amb qui, ni si hi haurà d'entrar més gent, que segurament sí. O sigui, estareu repartits en dues cases? Sí. S'entén que és així. O en cada casa... Per parelles o no ho sabem? No ho sabem. Tampoc. És que no donen moltes... Que incertidumbre! No donen moltes pistes, és tot molt així perquè sigui surprise. Yeah. Molt més natural, clar. I amb les persones que vas, què tal? La perspectiva, la previsió. Com? Amb les persones que entraràs? Em cauen bé, sí? De moment. Però jo sé que segurament ens ficaran a gent que ens caigui malament. Però ells de primeres, bé, cap problema amb ningú. A part, no els conec. Has hecho muchos enemigos allí o qué? No, realment no. O sigui, jo soc una persona que no tinc problemes amb la gent. I és més, hi ha tentadores que deia que mentirosa, que tal, que qual, luego hablas con ellas. Fuera, ells són un amor. Però sí que és veritat que el que fas dins pues, també et repercuteix. Claro. Si quedes com una mentirosa, pues, potser la gent no et creurà. És normal. Mm-hmm. Però no penso jutjar ningú fins que no els conegui. I aquest lloc és... Guai, per saber qui sí i qui no. Muy requete bien. Totalment. El debat final no us van donar molt protagonisme a vosaltres, no? Em sembla. No va quedar molt de temps. No. Van repartir el temps una mica malament. Però jo crec que no interessava molt el tema del no que parlàvem. No interessava molt, però quan ja estàvem allí va interessar, perquè després la portada i el títol érem nosaltres. Uh-huh. O sea... Quins temes tens tu, ara que entra ella... Bueno, una gran pregunta. Després de la isla ja no m'assusta res. Vull dir... Ja us considero que està tot superat, sí. No? Això ho dius ara, no? No, ja. Jo ho tinc claríssim. Tenim aquí gravat, eh? No tinc... Ui! T'ha assustat! Teniu un trauma amb la sirena? Sí, una mica de trauma. Sí. És més, hi ha cançons de reggaeton que posen aquesta sirena o semblant i a l'estiu vaig dir, Adri, tio, aquesta cançó no la puc escoltar perquè em recorda la sirena. Sou molt joves, abans ho dèiem. Quines fites tenim per endavant? Quins reptes, objectius? De moment, viure junts, que és una cosa que no hem aconseguit encara. És que està difícil aquí a Espanya. Ell vol muntar un negoci, no? Sí, jo a nivell propi vull muntar algo. Uh-huh. Vinga, va, per desdramatitzar. Si tienes dinerito y no sabes dónde gastarlo, tú ven a hablar contigo, que ya verás. Per desdramatitzar una mica, com que aquí també fem seguiment de xarxes i de TikTok, anem a veure una paròdia precisament de Las Tentaciones. A ver. Veràs. És aquella que és en català? Ai, m'encanta. Que bona. Hòstia. Sí, és boníssim. Ja no me'n recordo, eh? No estava preparat. Jo no em sé res. Jo tampoc. Jo, bueno. Res. Comences tu, no? Sí, crec que hauré de començar jo. M'agradaria dir que en aquest grup només hem treballat dos. Hòstia, però és que la claven, eh? Total. No han fet res. Sí. La Ruta em va passar el vídeo i em va dir, traduce, por favor. Sobretot a l'hora d'escriure el drive, per exemple, mai ningú estava connectat. Només jo. He fet... Doncs... l'índex, la intro, la fotografia... Les cares del Borja. Tot tu, doncs. Sí. I m'he sentit molt sol, la veritat, perquè ells no han fet res, ni la conclusió. És trist, però és cert. Das penita, que lo sepas. O sea... Eres como muy tiernito, ¿no? Jo he fet algo, eh? Ah, mira, el otro. Havies dit dos, recorda-ho. Mira, pobre tío. Les cares. Aviam. He decidit suspendre-us. Ala. No. Vinga, no para. A cascar-la. Sinó que em quedo sense amics. Bueno, anem amb el joc dels convidats. Ja sabeu que tenim tres sobres, tres colors, i heu d'escollir un color, va. Rosa. El rosa, va. Sí? Vinga, el rosa. Ja sabeu que pot tocar les cartes golfes, broma telefònica, que demanem que se la pensin per ser coses. Les cartes golfes que les vas a contar, te van a contar. I o saber o no saber. Broma telefònica. Broma telefònica. Què heu pensat? Va. Vale, doncs havíem pensat trucar un amic nostre sí? I dir-li que el programa vol que entri el programa que entro jo, a Los Vecinos. I que ha de forçar sentiments.
Sí, i que ha d'entrar en mi, que ha de fer veure que... Com era? Sí, això, que ha de sentir sentit amb tu, que ha de fer un paper. Sí, que ha de muntar un paper. Perquè si va agradar molt, com ho va fer als debats? En veure que s'enamora de mi allà dins. És que aquest amic meu va ser el meu defensor als debats. Llavors, li podem dir que el programa li ha agradat i tal, i... Vale, truco jo. Sí, en mans lliures. Vinga. En mans lliures jo deixo així, no? Si fa falta la Xela, que és una gran actriu... Ah, no, però esperaros, perquè no estic metida en el tema. No, no, si som nosaltres... Ella va trucar a dir que... Podem dir que alguna d'elles... Ella pot ser la productora. Ella. Ai, però què tengo que decir? Però primer l'introdueixo jo. Vosaltres, i després tu entres com a productora dient-li que... Si me río un poco más, necesito sonarme, al final se me va a salir un moco. Que vols un muntatge dintre del reality. Vale. Que estoy un poco resfriada. Li diem això, productora, que estem amb la productora. Però tu fica't en manos llibres. Bro, tio, no sé què, saps? Així com... Vinga, a veure si me l'agafa. Perquè crec... ¿Monté? ¿Qué haces? En el gym. Ah, vale, es que te llamábamos porque me acaban de llamar del programa. Estoy con Adri. Sí. Que me acaban de llamar del programa que quieren que entres. Bro, te lo juro. Bro, que tenemos aquí, que te lo juro, que estamos en llamada con la produ. Y dicen que... A ver, espera que salgo fuera, espera. Vale. Porque es de ahora o... Ya sabes que la semana que viene se va el programa y están diciendo que tendrías que entrar tú. Bueno, estamos aquí con Marta, la de la productora. Y ¿cómo que estáis? En llamada. Que si pueden hablar contigo para convencerte. ¿Qué les digo? Que sí, bueno, ¿no? Pero espera, a ver. Hay que alguien me explique. Bueno, que te... Sí, señor Monteanu, ¿no? Sí. Sí, a ver. Estábamos aquí barajando la posibilidad... de que entraras en el programa, porque a ver, estos chicos muy monos, muy tal, sí que han dado su salseo y demás, pero queríamos rizar un poco el rizo, ¿vale? Entonces, les hemos dicho, ¿tenéis algún amigo que pueda, pues no sé, resaltar y demás? Y nos han hablado de ti. Entonces, para poder tomar una decisión, es importante, ¿vale?, que nos hagas llegar pues datos que para nosotros tienen mucho peso, ¿vale? Medidas, tallas y demás. Y sobre todo imágenes. ¿Podrías hacernos llegar imágenes? Sí. Vale. A nivel de imagen, ¿tendrías algún problema con pasarnos imágenes desnudo? ¿Cómo desnudo? Bueno, como entenderás, es importante el físico y necesitamos saber que estás bien dotado para poder estar en el programa. A ver, no está entendiendo. No, es fácil. Mira, nosotros vamos a coger a tu amigo, ¿vale? Y lo vamos a poner con las imágenes y vamos a compararos. ¿Pero qué amigo? Con la pareja de Mariona. Claro, te tenemos que comparar. ¿Tú estás seguro de ti mismo? ¿Tú crees que tienes mejor cuerpo que él? ¿Tú crees que podrías hacer que te enamoras de Mariona? ¿Cómo? A ver, es que no estoy entendiendo. A ver. Escúchame, que es fácil. ¿Tú crees que podrías mojar con Mariona a cambio de dinero? ¿Cómo voy a mojar con Mariona? ¿Qué cojones? Hostia, tío. Esto es show. Esto es show. O sea, si vas a venir para decir que no, que me sabe mal por mi amigo y tal, a nosotros eso no nos interesa, ¿vale? Tú lo que tienes que tener claro es que ahí no hay límites, que lo que queremos es salseo, ¿vale? Tú piensas que a partir de aquí todos son programas, ¿sabes? O sea, que al final merece la pena, ¿sabes? Yeah. No, sí, pero... A ver, pásamelos un momento a ellos, espérate. No, sí, están en... O sea, estamos en llamada 3, ¿eh? O sea, puedes perfectamente hablar, ¿eh? A ver, que hablen ellos, a ver. Monté, que la cosa va en serio, tío. Sí, que tú también tienes opción de ganar el premio, si quieres. Pero necesito... Es que justo me habéis pillado en el gimnasio y estoy un poco... Entre que acabo la serie... Mira, pues escúchame, si estás en el gimnasio es el momento perfecto, porque ahora estarás con los músculos tensos, ¿sí? Es el momento perfecto para ir al baño y que te hagan unas fotos. A ver, ¿cómo voy a ir ahora? No, mira, haz una cosa, tú te haces las fotos, porque así ya lo tenemos para el programa. Tú te haces unas fotos, ¿vale? Y se las pasas al móvil de Mariona.
¿Vale? Y así ya podemos coger las capturas y lo guardamos en la biblioteca de putadas. ¿Sabes lo que te quiero decir? Supongo, sí. Claro, es fácil. No me digas tú que no le han mandado una foto desnudito a alguna churri. A ver, no suelo, pero bueno. Bueno, algo así, depende del momento. Bueno, pues, igual, escúchame, tú vete para adentro, aprieta, ¿vale? Y cuando ya estés, eso que dices, hostia, se me marcan todos los músculos, vas al baño. Haces las fotos y se las pasas a Mariona. Bueno, venga, ahora hablamos. Venga, hasta ahora. ¡Oh, ha colgado! ¡Ah, Dios! Me va a matar. Fotos. Brutal. Bueno, anàvem a dir-li que era broma, però ha penjat abans de... Diu, acaba de preguntar. Diu, bro, és broma? What the fuck? Ja, ja, ja. Està ratllat. No, por favor, no. Que no vaya a mandar las fotos, ara en serio, que jo para eso soy súper prudente, eh? Bueno. Buah, que... Què tal, us ho heu passat bé? Molt bé, molt bé. Sí? Mira, abans d'acabar el programa sempre demanem que ens feu una dedicatòria, en aquest cas la podeu fer conjunta, així de recordatori. Vale. I mentrestant, Sheila, hem tingut un Sant Jordi que et vam veure per la Rambla. Com va anar? Sí, ei, que guai. M'encanta Sant Jordi. Mirad, jo quise salir a Sant Jordi para... Porque, como tú sabes, estamos grabando una cosa muy guay que se llama Revolucionate, donde damos a conocer otras empresas y asociaciones... Perdona, otras empresas. Otras personas y asociaciones que también están vinculados al tema del rescate animal y demás. Entonces, salimos a la calle a grabar esas entidades que utilizan el Día de Sant Jordi para recaudar dinerito para la causa. Y tengo que decir, y no voy a hablar del partido, porque yo además la cosa no va con política, pero sí que es verdad que me pareció mal que había algún stand de politicuchis que estaban regalando rosas. Entonces, creo que ayer no era el día para regalar rosas. O sea, sí, lo es, pero que la gente colabore y compre y tal, que es un día muy especial para entidades como Animalistas, los compañeros de Pilep, que también estaban allí, y otras asociaciones... Estaban al costat. I associacions que necessitaven recaudar. Totalment. Molt bé. Doncs ja sabeu, ho hem dit abans, si voleu recuperar aquest reportatge, on vam tindre diversos rostres del programa, ens vam trobar el Rafa, el Xavi Flor, el míster d'enguany i tot, doncs ho podeu recuperar. Estàvamos todos per allí, fue muy guay, sí. Què ens heu posat? A veure. Les golfes sempre guanyen. Molt bé. Un aplaudiment per ells. Doncs, nois, quan vulgueu, torneu. Ara tu estaràs amb un temps alleislada, no? Sí, un temps indefinit. Potser estic una setmana, potser estic 3 mesos, no se sap. ¿Te puedes llevar una camiseta de Revolución Patá? No puedo llevar nada de marcas ni nada de publicidad. No son marcas, o sea, es una asociación de animales, oye. Bueno, puedo preguntarlo. El que sí que us regalarem és la tassa, com fem amb els convidats, amb un repte que la lluïu pròximament. Jo ja sé que el programa no te la deixaran entrar, però si feu alguna història, alguna cosa... I un farà el matxa. Todos aquí mendigando, els matxes de l'Adri. Todos mendigando. Doncs Mariona Ferrer, Adriana Aguado, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Que vagi molt bé, molta sort. Gràcies. Moltes gràcies. Sara Vives, moltes gràcies. A valtros. Seita Micó. Un placer. I als de casa, gràcies per la vostra atenció una setmana més a les golfes. Ens retrobem la propera setmana. Que sigueu molt golfos i molt golfes. Adéu. Ciao.